Hola, menut. Bona nit. Què hi fas, tu, en aquest terrat, noi? Els detectius només analitzen el delicte i ens denuncien. Els detectius són uns simples crítics. Què? Oh, és veritat. La noia que m'ha deixat aquest vestit l'he deixada dormint al bot salvavides. Va ser per culpa d'aquell marrec. Vaig haver de tornar nedant. A l'habitació del costat, dormint tranquil·lament, és preciosa. Costa deixar de mirar-se-la. Aleshores, m'he adonat que ella era la seva neta i he vist que era l'ajudant d'aquell truc, però no he vist a venir l'homicidi. Jo no sóc un detectiu i tu estaves mig mort amb el refredat abans que el so de la campana que anuncia la fi de segle deixi de sonar. A més, aquell inspector no el podrà agafar ni el dia que s'estreni l'últim capítol de la Guerra de les Galàxies. A més, si ha d'anar a cridar algú, m'estimaria més que ho fes després de desxifrar el codi secret que hi ha gravat al mig de l'esfera. Gràcies al comentari que vas fer, me n'he tornat a recordar per allò que el cop de la torre del rellotge era massa perillós. Ei, àvia, em sembla que jo és prou gran per tenir pressa per matar-se, no troba? Avui, un dia abans de dur a terme la meva proesa, podrem presenciar amb gran sorpresa el miracle que sóc capaç de fer. Ens tornarem a veure demà a la nit a les 20 hores al mateix lloc. No deuen entendre per què tots els helicòpters duen el número 7 a la cua. Per cert, de debò et penses que em podràs capturar amb aquesta pistola anestèsica? Si em quedo adormit a aquesta velocitat, ens estavellarem. Exacte. Bona observació. Molt bé. Sí. Bé, jo no l'he agafat perquè no era el que estava buscant. És un honor que m'afalagui d'aquesta manera, senyoreta. Et recomano que no ho facis. Pandora va obrir la capsa perquè no sabia què hi havia dins. Estava cansat de volar i m'he aturat aquí per descansar una mica. Només sóc un mag. Au, que comenci l'espectacle. Sabia que passava alguna cosa, però no n'estava del tot segur i vaig punxar el telèfon del vaixell. M'agradaria donar-te un petit consell. En aquest món hi ha coses que és millor deixar-les sota el vel del misteri. Sí, d'acord. Vinc de seguida. Desgraciat. Teletransportació. Ens veurem d'aquí 10 segons, quan hagi volat a través del temps. Exactament. Per en Kaito Kid no hi ha res impossible. Sí, com que la joia no és el que volia de veritat, avui te la puc tornar, no em fa res. Com ho saps que no he obert la caixa? Com és que estàs tan segur que no l'he obert? Acabes de dir que he menyspreat un truc dient que era de criatures, oi? Que te n'has oblidat. Recordo que sóc en Kaito Kid. Però per això vaig decidir portar-te a Singapur, detectiu. Això es posa cada vegada més interessant. Has d'endevinar què s'amaga dins la mà tancada, detectiu. Has de descobrir què hi ha dins d'aquest puny anomenat assassí.